però penso que ja està, és qüestió de paciència una mica. Als inicis de les retallades, molta gent es va començar a preguntar on anaven els pressupostos de la sanitat pública de Catalunya. Degut a aquestes preguntes sense resposta, Marta Sivina i Albano Dante van començar una investigació que es va portar a denunciar uns fets com l'ús dels diners públics per lucre personal. Per fer conèixer el resultat de la investigació, els dos periodistes van fer públic un vídeo denunciant la trama. Degut a aquest vídeo, Marta Sivina i Albano Dante van ser denunciats a pagar una multa de 10.000 euros. Llavors, quan vas a una xerrada, òbviament, excepte que no hi hagi algun infiltrat, suposo que la gent que ha tingut l'interès de venir és perquè ja sap el que està passant a la sanitat, és gent, suposo que la majoria, doncs, veu que està passant alguna cosa greu amb la nostra sanitat i per això ha vingut. Per tant, dius, home, aquí potser no convenço ningú de res, però sí que és important, i per mi ho ha sigut, entendre què vol dir quan diem ens han estafat. Durant la xerrada, Albano Dante va ser l'encarregat d'explicar el cas de l'espoli de la sanitat pública a Catalunya. Les seves eines van ser la seva veu i també una pissarra per ajudar a entendre millor l'entramat que es va crear i que segueix funcionant en la sanitat pública. No, no, això ja ha estat arxivat. Li pregunten per aquests 2,4, ell va dient que això s'ha arxivat fa temps i ningú li ha trobat res. Per què? Actualment, Marta Sivina i Albano Dante són per moltes persones un referent per tenir valentia per denunciar uns fets com aquests. En la sala d'actes es podia veure vinyetes i pancartes demanant una sanitat de qualitat i que s'aturin les retallades. Els periodistes Marta Sivina i Albano Dante van aconseguir que la sala d'actes de la Biblioteca de Cardedeu es quedés petita. La gent va haver d'estar escoltant de peu en el passadís degut a la falta d'espai. Tenim ganes, doncs, jo penso que això és el principi de la seva caiguda, no?